Ara, amb el so sí que s'escolta bé. Benvinguts a les jornades tècniques. En aquesta jornada explicarem la valorització del suro i les oportunitats de negoci del sector i exposarem els resultats del projecte GoSube i les investigacions que s'estan fent per trobar una valorització dels productes i subproductes del suro en el context d'una economia circular i la bioeconomia. Inicialment, explicaré les experiències des del Consorci Forestal de Catalunya en la part del grup operatiu del SUBE i vull començar inicialment amb una fotografia d'una sureda. Aquesta sureda és un exemple de la gestió forestal sostenible. És un ecosistema únic que només es troba a la part occidental del Mediterrani. A Catalunya tenim la sort i la responsabilitat de gestionar aquests boscos i, a més, representen l'equilibri sobre representen l'equilibri sobre la gestió forestal sostenible i els recursos. En el moment que no es passa la diapositiva. La sureda representa un paisatge arrelat i una cultura arrelada a un paisatge després de molts segles d'aprofitaments sostenibles que ha desenvolupat una cultura pròpia i adaptada a les condicions específiques de cada territori. Per exemple, les suredes de Catalunya són molt diferents de les d'Extremadura i, per tant, les eines d'aprofitament són diferents. Les destrals d'aquí estan dissenyades per poder fer totes les tasques i amb les d'Andalusia van acompanyades amb altres eines de suport. L'origen del projecte està justificat perquè les suredes actualment presenten uns reptes per culpa del canvi climàtic, ja que la distribució de les pluges fa que cada cop sigui més curta la temporada de la lleva del suro i també cada cop l'habitabilitat de les suredes és més baixa i, per tant, cal buscar solucions perquè es pugui fer un manteniment de les suredes. Per tant, a Catalunya tenim un 50% de la superfície que podria augmentar si es gestionés. També un dels reptes són les afeccions, en combinació amb els efectes del canvi climàtic, les afeccions del coc del suro, ja que fan malbé la qualitat del suro i també suposen les baixades de rendiments, el que són els aprofitaments. Associat amb un context, en aquest context, el projecte busca solucions perquè donar resposta a la falta de relleu generacional. Un bon pelador té molta experiència que s'ha d'agafar amb el pas del temps. Cada cop és més complicat trobar peladors amb experiència i cada cop és més complicat poder realitzar aquestes feines. Per això, la búsqueda
d'una maquinària que faci més fàcil l'aprofitament del suro amb gent amb menys experiència i, sobretot, garantint que no es facin malbé la capa mare de l'arbre, és prioritari per poder trobar unes noves oportunitats d'aprofitaments de la lleva del suro. També la valorització dels productes i subproductes del suro és determinant. Explicant generalment el que és el projecte GoSuper, és un projecte a nivell estatal en el que van participar des d'Extremadura, Catalunya i Andalusia diferents tipus d'entitats, des de l'àmbit acadèmic, al científic, i també d'empreses d'enginyeria per al disseny de noves maquinàries. Nosaltres, des del Consorci Forestal de Catalunya, vam participar sobretot en el testejat i la prova de la mecanització de la lleva del suro. L'objectiu principal del projecte és la modernització de la pela del suro, com havia comentat abans. És molt necessari i, a més, que sigui d'una manera que, primerament, no faci malbé a l'arbre i, segon, també, molt important, que es faci en condicions de seguretat i salut, cada cop en condicions d'ergonomia i millorant les condicions de seguretat dels treballadors. Per això cal buscar eines que siguin més fàcils i més segures. Aquest projecte es divideix en diferents accions o subobjectius que complementen l'objectiu principal. La mecanització de la lleva del suro, que hauria d'incrementar per buscar les màquines que incrementin la productivitat, la millora de les condicions de treball. Per exemple, a zones d'Andalusia, on la lleva del suro es fa en alçada, en aquest cas s'han dissenyat uns tipus d'escales perquè es puguin fer la pela en alçada en condicions de seguretat i millorar. També les eines associades al desenganxat i el desenganxat de les panes allà, que fan servir amb els mijuros, també s'han implementat de manera que es fan materials que no facin malbé i que no respecten la capa mare del suro. També s'han dissenyat mètodes de treball més segurs i s'han dissenyat maneres d'organització de les diferents tasques perquè siguin més efectius els aprofitaments i tenir aprofitar el màxim de les campanyes del suro en temps que cada cop són més curtes. A part d'això, els productes del suro, el més conegut són els taps, però també hi ha molts altres productes derivats o altres que encara tenen molt potencial per trobar una valorització que en el context d'una economia en equilibri amb les emissions de CO2 cada cop estarà més justificat i tindran més sortides Inicialment, el projecte, la maquinària per la lleva del suro, la nova maquinària mecanitzada va iniciar cap al 2005 amb projectes que incloïen la detecció de la capa mare i la humitat. Per conductivitat, aquesta màquina detectava cap a on podia tallar. Aquesta, per exemple, era un model italià
que era com una serra de calar i el sensor li indicava fins on podia tallar. Aquests models inicials tenien un problema que era l'energia d'on treien tota la maquinària per poder treballar. Ja que alguns havien d'anar amb energia de suport i en les condicions de pela de Catalunya, amb moltes més pendents, arbres més junts, i era més complicat de portar-les a terme. També aquest altre és del 2005 i era la incorporació també del sensor a un serrac de la marca Stihl i en aquest, per exemple, va incorporar la maquinària i el motor el portava a l'esquena. Aquestes condicions de tanta calor ergonòmicament eren millorables. A partir del 2010, com que el sistema dels sensors ja havien millorat, es van incorporar la marca Cordless dins del que és la maquinària, buscant màquines que fossin més petites i que es poguessin manejar amb només una mà i cada cop més fàcil de treballar. Sobretot, tenint en compte que no s'havia de fer malbé a la capa mare. Aquest sensor s'ha de calibrar i en funció del calibrat i les condicions del terreny té més o menys profunditat. Per exemple, un dels problemes principals d'aquests models era la limitació de les bateries perquè no tenien una durada prou llarga. Fins ara, l'últim model que ja la durada de la bateria està a prop d'una jornada laboral i el pes està al voltant dels 3 quilos. Aquest és el model 3T18, que és el que hem aplicat en el ratllat de la pela del suro de la nostra experiència, els anys 19 i 20. La màquina estava connectada amb la bateria que anava a l'esquena com si fos una motxilla. El pes de la bateria no era important. A continuació posaré un vídeo perquè pugueu veure com es feia el ratllat amb aquesta màquina. Aquí es pot veure com fa el calibrat la mateixa màquina. Prèviament s'havia de posicionar i triar quin nivell volies. En condicions d'humitat podies tenir menys sensibilitat perquè detectés menys la humitat fins a la capa mare. I en condicions de més sol, doncs podies baixar el que era la sensibilitat per poder entrar amb més fons. Amb aquest patinet limitava el màxim de tallada. Aquí podem veure com es feia el coll de dalt. I llavors en el tall molt net, recte. Sobretot és molt important que es faci molt bé el ratllat perquè estigui al límit però que no arribi a la capa mare.
I es pot veure el tall recte i aquí en aquest exemple es fa el separat amb unes tenalles, que és com es faria a les condicions d'Andalusia. Aquí també es pot veure fins a on, en aquesta part, fins a on ha arribat la màquina i com es veu un tall molt net i que no ha arribat a el que és la capa mare. Una altra fotografia. I aquí amb la burja per procedir al desenganxat. Vale. De la campanya del 2019 vam fer un protocol que teníem tant a Andalusia com a Extremadura com a Catalunya i havíem de mesurar el que eren els temps, el temps de fer el col d'arany, fer els talls transversals i també els pesos de les panes, de les culasses, dels trossos i també mesuràvem l'alçada de pela i el diàmetre amb i sense escorça, entre altres paràmetres. També anotàvem l'estat de l'arbre i si trobàvem o no cort del suro o altres malalties o altres plagues i malalties que podíem trobar. A la campanya 2020 vam realitzar el ratllat previ i això era per veure i saber la influència que hi havia entre fer la campanya normal com es fa tradicionalment o separar els temps de les tasques del ratllat i els colls. Si avançàvem aquestes tasques en el temps, tindria alguna influència positiva o negativa a lo que és la lleva del suro. I després també vam incorporar a lo que eren la lleva del suro normal, vam incorporar unes tisores elèctriques a lo que és la campanya del 2020. Els resultats del projecte es basen en aquestes dades de camp que hem pres entre tots els socis, arribant a 670 en total. De les dades que vam prendre, vam veure com les tasques del separat i desenganxat i el que és l'extracció eren les més rellevants de tot el procediment de treball de la lleva del suro. Suposaven entre un 60 i més d'un 50% del temps total. També és molt important el temps que es dedica per lo que és la preparació del terreny i el ratllat amb la cofles. Tot i així, es veu que el temps disminueix quan es feia el ratllat amb la cofles i també amb les tisores elèctriques. També de les tasques que vam veure, vam detectar que un alt percentatge de alzines sureres afectades per cort del suro. Això suposa que quan una alzina surera està afectada pel cort del suro, que es cava en les galeries entre l'escorça i la capa mare, hi ha un major risc de fer ferides, per tant, l'operari ha de tenir molta més cura per poder
per poder treure el suro i això es tradueix en que en les dades que vam tenir nosaltres, això tenia penalitzacions d'un 20% en rendiments dels treballs. Per tant, al mateix temps es treien moltes menys panes. De la influència del ratllat previ a Catalunya abans d'explicar el ratllat previ, volia explicar les tisores separadores, ja que van ser les que van fer servir en aquesta segona experiència. El sistema d'aquestes tisores és un mecanisme invers que en comptes de tancar, obren. I, per tant, ha de tenir molta potència en aquesta part de la màquina, en aquesta part de la màquina per poder separar totes les panes. Era molt important fer el ratllat previ i que el ratllat previ hagués arribat al màxim sense arribar a la capa mare. Això posaré un vídeo perquè es pugui veure com treballaven aquestes tisores. Ahí está procediendo también al abocado con las tijeras modificadas. Era molt important estar transversalment, posar les tisores transversalment a l'arbre perquè fes la mateixa força per una banda i per l'altra. Aquesta tasca també avançava molt el que eren les feines del desenganxat perquè ja creava l'espai entre el suro i l'escorça. Del dimensionament dels treballs, incorporant de les dades que havíem vist abans, normalment els treballadors fan un mateix treballador, fa els colls i el desenganxat, fa les operacions d'abocat i tot un mateix treballador. Amb aquestes dades es podria reorganitzar el que és la feina i un mateix operari que realitzés, que treballés en la Cofles, necessitaria un operari i mig que estigués treballant en les tenalles manuals o com la destral per poder separar el desenganxat de les panes. L'equivalent seria 2 a 3. També, si incorporem en aquesta versió les tisores elèctriques en comptes de la maquinària tradicional, seria la proporció 1 a 1. Això vol dir que un 50% del temps que estaria suportat per les tisores podria compensar l'altre operari que podria fer la màquina amb la màquina Cofles. A partir d'aquí, després de les experiències, el ratllat previ no té influència a nivell negatiu ni positiu. O sigui, no suposa cap impediment poder avançar el que és la lleva del suro. A la nostra experiència vam tenir 14 peus que no es van poder pelar, però
això està relacionat més amb la presència del cor del suro que no pel fet d'haver fet el ratllat previ. Aquesta influència vol dir que no van detectar supuracions i tampoc el creixement de l'any era tan important com que hagués influenciat en la lleva de suro posterior. I també aquest temps pot plantejar avançar el 50% de les feines que estarien relacionades amb el ratllat previ en el temps. Se podria avançar. I les tisores separadores van tenir majors rendiments pel que respecta a les eines tradicionals. Això sí, és molt important que estigui com a eina auxiliar, una destral, ja que és molt sovint trobar-se alzines sureres amb presència de cor del suro i, per tant, aquestes que són més complicades no podrien ser pelades ni amb la cordless ni amb les tisores separadores. Pel que respecta a la incorporació de la cordless amb les tisores és on més rendiments s'han tingut. Què hem après d'aquesta experiència? Doncs és molt important remarcar que el sistema de detecció de la capa mare amb el sensor de la màquina cordless és fiable. És un sistema fiable, el que passa que s'ha de tenir molt ben calibrat i adaptat a les condicions necessàries. Un bon ratllat, al seu moment, pot avançar molt bé el que són les tasques de la lleva del suro. I també que aquesta màquina sigui fiable permetrà incorporar a treballadors amb poca experiència a les tasques de la lleva del suro. Això sí, un bon pelador que amb una destral té uns rendiments també molt alts i aquí serien comparatives diferents. Perquè el que busquem amb aquesta màquina és buscar un relleu generacional a les feines dels treballs. També es poden fraccionar les tasques de la lleva del suro de manera que el 50% de la mà d'obra es pugui avançar en el temps. I amb aquesta maquinària, la cordless, els talls es fan més rectes i, per tant, es presenta un producte més net. Com a rectes finals del projecte, què ens queda pendent? Què podríem millorar del que s'ha fet? Doncs a nivell ergonòmic es podrien fer màquines que pesin menys, que estiguin més adaptades als treballadors. Per exemple, el mànec que pugui ser tant per dretans com per esquerrans. També que augmenti més el que és la resistència de la màquina, les bateries, que les tisores separadores siguin més resistents, més robustes per condicions de camp, perquè algunes, en aquest punt que explicava abans, tenien problemes i havien d'arreglar-se. I també un preu de màquina que sigui accessible per tothom i pugui difondre a més camps i a més explotacions el que és aquestes tasques. I finalment, voldria agrair la vostra atenció i moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta, deixo aquí una estona perquè pugueu fer preguntes. I de mentre, si no en teniu, Maria pot anar començant a posar la seva càmera
i vaig carregant la seva presentació. Moltes gràcies. Sembla que no hi ha preguntes. Tengo la càmera i tot per... Vale. Hola. Veig que... Vale, perfecte. Gràcies. No sé si hi havia una pregunta. Ja estava escrivint, crec, algú. Hola, me sentiu? Sembla que no... Podem continuar, si vols. Sí? Ah, vale, perfecte. Sí, doncs vinga, som-hi. Doncs, hola a tots, jo em dic Maria Verdum, soc tècnic de recerca de l'Institut Català del Suro i us presentarem les noves oportunitats de negoci del sector surer, és a dir, les noves aplicacions que hem estat treballant aquests últims anys des de l'Institut. I abans de res ens agradaria una mica presentar-nos, que pel que he vist molts de vosaltres ja ens coneixeu, però dir que la Fundació Institut Català del Suro va néixer fa 30 anys, el 1991, amb un decret de la Generalitat com a consorci semipúblic. Fa un parell d'anys ja ha passat a ser una fundació privada, sense ànim de lucre i d'àmbit científic. El seu objectiu principal és promoure el sector surer des del bosc fins a producte acabat, incentivant tota la seva cadena de valor. Per tant, com si diguéssim, la nostra missió no ha canviat. Per poder desenvolupar aquestes missions, les nostres línies d'actuacions són 3, la comunicació, la investigació i els controls de qualitat, marcat en un laboratori de controls de qualitat bàsicament de taps de suro. Comunicar és molt important, comunicar i difondre el nostre sector és important perquè potser des dels que treballem en el sector el coneixem força, però si vas una mica més enllà te'n dones compte que la gent, el suro és com l'etern desconegut, el tenim als boscos però no el coneixem gaire i al mateix temps és important que difonguem tot el que estem fent, com aquestes jornades. Llavors aprofito per donar gràcies al Consorci per deixar-nos presentar i totes les tasques que fan. Llavors, des de la investigació i la recerca desenvolupem aspectes tan dedicats com al sector vitivinícola, és a dir, aquesta interacció suro-tap. Tenim projectes de recerca en aquest àmbit i també en tenim tota una gran àrea que seria aquesta de noves aplicacions que busquem tot un seguit de nous productes que podrien ser desenvolupats en suro. No tant nous productes, sinó tornar a incentivar productes que s'havien utilitzat en suro i ara no es fan, malauradament. I finalment tenim el laboratori Core Center, que es fan analítiques de controls de qualitat a taps de suro. La presentació d'avui la centrarem en 3 grans apartats. Parlarem d'un subprojecte del projecte GoSuber que ja ha estat parlant l'Adrián, que és la capacitat de biosorció del suro com a tractament d'aigües, la composició rica del suro amb polifenols, que això pot ser apte o aplicable a la indústria cosmètica, i finalment el reciclatge de taps i una aplicació en els escocells dels arbres. Doncs si ens centrem en aquesta primera part, que és aquesta capacitat de biosorció, aquest projecte es va fer en el marc del projecte GoSuber. Com ha comentat l'Adrián, va ser un projecte de grup operatiu d'àmbit estatal en el qual hi participaven
moltes empreses, tant d'àmbit privat com centres de recerca, de Catalunya, Extremadura i Andalusia, i tenien els 4 objectius que ja s'han comentat abans. Aquests objectius s'han complert en el marc del temps i l'Adrián s'ha centrat bàsicament a explicar els resultats de l'objectiu 1 i l'objectiu 2, que eren la mecanització i la millora de les condicions de treball. Els resultats els podeu veure a continuació descrits molt ràpidament i crec que ell ja s'hi ha centrat suficientment. També sapigueu que teniu disponible una guia de pràctiques innovadores de la mecanització del lleve de suro, que estan disponibles a la pàgina web del projecte, a la pàgina web de l'Institut, i crec que també estan en format paper si les desitgeu. Pel que fa a l'objectiu 3, que és tenir un sistema o poder caracteritzar bé, donar una eina de caracterització d'aquestes panes de suro que surten, també s'ha desenvolupat una aplicació que es diu Core Class, que dona a través d'una aplicació ens permet caracteritzar una mica les nostres panes i dir, per exemple, si la parcel·la té un suro de més qualitat o de menys qualitat, és a dir, definir si és un suro apte per fer taps o és un suro de rebuig. Llavors, gràcies a unes preguntes que ens va fent l'aplicació, amb un mostreig determinat, doncs ens permet dir el percentatge de suro tapable i de suro rebuig que tenim. Aquesta aplicació està a l'abast de tothom, es va desenvolupar en el marc d'aquest projecte, ho va desenvolupar la UPM i juntament amb INIA, i va ser validada per als diferents actors del projecte, i també s'ha desenvolupat una guia explicant com funciona aquesta aplicació, que també la podeu trobar a la pàgina web. I finalment, tot el que seria la millora de la comercialització i la valorització del sector surer és on ens hem centrat més nosaltres i bàsicament és on hi ha hagut l'aplicació o la participació activa de l'Institut, i en aquest cas doncs, ens hem centrat en l'ús de subproducte de suro en cobertes verdes. Tot i així, també es fa tot un recull d'aquestes noves aplicacions que es podrien dur amb el suro no taponable o amb el suro rebuig en una miniguia de noves aplicacions que també la podeu trobar a la nostra pàgina web. Si ens centrem una mica més en aquesta capacitat de biosorció amb la que nosaltres volíem treballar en el marc del projecte. Aquest projecte, com hem quedat, era de 2 anys, d'àmbit estatal, tenia 8 subprojectes i un d'ells era el projecte 6, que va liderar i coordinar l'Institut Català del Suro, que és el desenvolupament d'una coberta verda amb suport de suro i aprofitament de les seves característiques aïllants i biosorbents. Primerament, ens hauríem de centrar en què és una coberta verda o un sistema de vegetació vertical. El que es busca amb un sistema vegetat d'aquest tipus és, d'una banda, protecció tèrmica, és a dir, és una pantalla que ens protegeix ja sigui del sol directe o de la fred de fora. Al mateix temps, el seu mur vegetal permet fixar diòxid de carboni. Depèn de com la tinguem posada i col·locada, ens permetrà un estalvi energètic, perquè si ens protegeix de les altes temperatures, de l'oscil·lació climàtica, fa que a dins no gastem tanta energia per mantenir aquesta temperatura relativament constant. A més, també pot fer una pantalla acústica, permet absorbir part del so ambiental, a més té una vida llarga i també es busca una mica aquest aspecte vegetal, fer que els edificis tinguin un aspecte vegetal, sobretot a les grans ciutats, que potser estem molt allunyats del que seria la natura, doncs si es poden revestir els edificis amb unes cobertes vegetals, doncs també dona aquest benefici ambiental que fa que estiguis més en contacte amb la natura. La capacitat de biosorció del suro es va començar a estudiar fa temps.
De fet, la tesi doctoral de la cap de departament de l'Institut Català del Suro, la doctora Patricia Jové, anava destinada a conèixer força aquesta capacitat de descontaminació del suro en hidrocarburs aromàtics policíclics. En aquell moment, aquesta tesi va demostrar que el suro era un bon biosolvent, llavors que tenia la capacitat de retenir aquests compostos a la seva matriu i depurar les aigües. Llavors, el suro en aquest sistema modular ens dona grans propietats. Vale? Per una banda, s'utilitza o s'estudia com a substrat en capacitat drenant, vale? És a dir, que permet que les arrels de les plantes hi puguin créixer, puguin tenir una aportació positiva d'oxigen, vale? I que retingui una quantitat d'aigua perquè aquestes plantes puguin viure al llarg del temps i a més fa que al ser poc dens ens permet que sigui un sistema probablement molt més lleuger que un sistema que estigui pràcticament fet només amb torba vegetal, que vulguis o no és molt més pesada. El suro també és àmpliament conegut que és un bon aïllant acústic i un bon aïllant tèrmic i finalment aquesta biosorció dels contaminants. Llavors el sistema que es va plantejar per poder estudiar tots aquests components va ser un sistema modular autoportant amb gavions, com podeu veure a la part inferior, aquesta part d'aquí. Cada un d'aquests gavions a dins tenia... A veure si puc posar el punter on... Seria aquesta imatge d'aquí. Cada un d'aquests gavions a dins tenia suro, una quantitat de suro, llavors aquesta façana està ancorada, pot estar ancorada al terra o pot estar ancorada a la pròpia façana dels edificis. Llavors, els objectius específics d'aquest subprojecte va ser desenvolupar la façana, comprovar l'eficiència de la gestió de l'aigua, és a dir, si realment tenia aquesta capacitat de descontaminació i per tant es podia recircular una aigua que per exemple podria provenir d'aigües grises o que podia provenir d'aigües que no siguin aptes pel consum però que la nostra façana pogués recircular-les i fer-les aptes pel consum a nivell agrícola en tot cas. Avaluar la seva aportació en la millora del comportament energètic i incrementar el rendiment econòmic i ambiental del sector, posant al mercat o posant en valor alguns dels subproductes que actualment no s'utilitzen en aquest vessant o no s'utilitzen en general. Les propietats úniques del suro fan possible que nosaltres ens puguem plantejar o que la gent es pugui plantejar l'ús del suro en aquest sistema de depuració. Llavors, com heu comentat, aquí es veu molt millor, la metodologia que vam plantejar va ser un sistema modular en gavions. En el cas del prototip que tenim posat en el pati de l'Institut Català del Suro, tenim 2 columnes de 4 gavions. Una de les columnes hi ha el 50% d'una mescla de diferents granulats de suro i l'altra columna, que seria la de l'esquerra, tenim el 100% és torba vegetal, que és la que s'utilitza en aquests casos. Llavors és torba vegetal amb 15% de fibra de coco i perlita a la base per incrementar el drenatge. Aquesta perlita hi és també en els gavions d'estudi i s'ha reemplaçat el 50% de la torba i el 15% amb la fibra de coco amb un 50% d'una mescla de diferents granulats de suro per garantir la viabilitat de la façana. Com podeu veure, de fet, es veu força a la imatge, o jo perquè vulguis o no l'he vist cada dia. Llavors, aquesta imatge la vam fer probablement a l'agost i es veu bé que a la columna de la dreta, que és la que té suro, hi ha certes plantes com aquestes que són aquestes tires, que és l'escàrex, que està més acostumada al medi més humit, doncs ha crescut molt millor que a l'altra banda. Llavors, això també ja ens dona un exemple de que el suro pot retenir molt bé aquesta humitat. Llavors, el conjunt de plantes que es van posar a la façana
es van decidir des de l'Institut Hogosa, que formava part també del projecte, i la Universitat de Córdoba, que va liderar un projecte de germinació per veure quins percentatges i quines espècies podien sobreviure millor en aquest clima. Llavors, d'aquest projecte s'ha de dir que cada espècie es comportava una mica diferent. Llavors, hi havia espècies que es comportaven millor, que s'adaptaven millor en aquesta concentració de suro, i espècies que no s'hi adaptaven tant, però totes elles tenien una supervivència alta. També es va veure que les espècies que creixien en suro, la part reticular, que és la part de les arrels, creixia més que la part aèria. Llavors això feia pensar que aquestes espècies estarien més ben adaptades a la sequedat hídrica, perquè el suro és higroscòpic, llavors faria que aquestes espècies s'aguantessin més, que també es pot veure aquesta reflexió a la façana, com el que he dit abans, que a la columna de la dreta hi ha la vegetació o la cobertura d'aquesta façana és més gran. Llavors, per poder comparar o per poder tenir resultats del comportament energètic, es van col·locar 3 sensors, un a la part delantera de la façana i 2 a la part posterior, una darrere de cada columna de gavions. Aquests sensors eren de la marca Smart Citizen, desenvolupats pel Fab Lab de Barcelona, i ens permetien a temps real mesurar diferents paràmetres de temperatura ambiental, humitat relativa, soroll, llum, pressió atmosfèrica, equivalents de diòxid de carboni, comportaments, compostos orgànics volàtils, és a dir, partícules en suspensió de diferents pesos, i això ens va permetre comparar és a dir, la part delantera amb aquesta part posterior i veure si hi havia diferències entre la façana o la columna estàndard i la columna amb suro. A més, també es van fer temperatures de superfície a diferents punts de mostreig al llarg de la façana, que ens van permetre comparar en els mesos d'estiu si la temperatura superficial dels gavions, tant de la part anterior com posterior, augmentava més o no en els gavions que tenien suro i els que no en tenien. I finalment, l'altra metodologia que també es va fer va ser un assaig de descontaminació en gavions. El que es va fer és fer circular una quantitat d'aigua contaminada sintèticament amb hidrocarburs aromàtics policíclics. Aquests hidrocarburs aromàtics policíclics causen problemes d'empobriment i riquesa de les aigües. Alguns tenen efectes mutagènics i carcinogènics i són bàsicament l'efecte de la combustió de la majoria de cotxes que es deixen anar a l'ambient. Quan plou són arrastrats per les aigües d'escorrentia i això van als aqüífers i aquí entren en el cicle. Llavors, els nivells d'aquests hidrocarburs estan legislats i molt controlats perquè no arribin a les aigües de consum. Es van mirar els 16 hidrocarburs que teniu a la pantalla i es van controlar per cromatografia de gasos masses per poder determinar la quantitat que teníem tant a l'aigua d'entrada com a l'aigua de sortida i fer uns percentatges de descontaminació. Llavors, dit tot això, podríem resoldre o podríem explicar breument els resultats dient que el percentatge de suro que es pot addicionar a la mescla per tenir un desenvolupament òptim de les plantes dependrà de l'espècie cultivada, això sí, que unes espècies aguantaran més percentatge de suro que les altres, però que la barreja del 50% que tenim posada a la façana ens funciona amb les espècies que hem analitzat, que apareixien a la diapositiva. El suro, els sensors que teníem posats a la façana ens han permès dir que el suro aporta propietats aïllants en el sistema vegetal vertical, tant en temperatura ambiental com temperatura superficial, com he comentat amb el termòmetre d'infraroig. Els gavions amb suro mostraven valors inferiors en aquest aspecte. També es van fer proves
de soroll ambiental i també, també hi havia una certa reducció en els gavions amb suro que no s'apreciava tant en els avions estàndard, tot i que amb dos tenien una gran disminució del so ambiental. El suro permet una reducció del soroll, que és el que estava comentant, i finalment els assajos de descontaminació ens van revelar que hi havia una gran descontaminació d'aquestes aigües o d'aquests hidrocarburs aromàtics policíclics del 99,98% en els gavions amb suro i en els gavions estàndard també hi era. Llavors els dos sistemes ens permeten descontaminar les aigües. Llavors, dit això, aquest projecte obre la porta a l'ús de suro en aquest camp de la jardineria i el paisatgisme a nivell de façanes verdes. I ara, com una mica a mode de resum, no sé si, Adrià, pots posar el vídeo que teníem preparat, una mica com per tancar aquest primer apartat de la capacitat de biosorció del suro i ja després passaríem a el que seria la segona part. El corcho, la fundación es una fundación que disminuyen al tener la fachada puesta. Las plantas que están colocadas en la fachada son producto de una investigación conjunta con la ¿Se talla o...? El resultado 6, que es un subproyecto basado en las nuevas aplicaciones del corcho. El objetivo es ver las capacidades descontaminantes que puede tener un sustrato con corcho en una fachada verde. En este caso, estas propiedades descontaminantes o de biosorción que tiene el corcho ya han sido probadas en varias veces. De hecho, la responsable del departamento, la doctora Patricia Jouvet, hizo su tesis doctoral probando estas capacidades descontaminantes en hidrocarburos aromáticos policíclicos. En este caso tenemos una fachada vertical encorada en el suelo que tiene dos columnas o pilares. Una de ellas tiene el sustrato estándar, que es una torba, una tierra vegetal típica, y en la otra se ha reemplazado la mitad de esta torba con un granulado de corcho. Granulados de corcho de distintas características que se consideran subproductos o residuos de la industria corchera. Además de las propiedades descontaminantes, también se van a mirar o investigar distintas propiedades físicas, como sería el aislamiento térmico de la propia fachada. La fachada tiene puestos 3 sensores, uno en la parte principal y 2 en la parte posterior. Estos sensores van haciendo cada minuto recogiendo datos de temperatura, humedad, partículas en suspensión y ruido para ver estas propiedades si disminuyen al tener la fachada puesta. Las plantas que están colocadas en la fachada son producto de una investigación conjunta con la Universidad de Córdoba y la empresa Fogosa, que se han hecho unos ensayos de germinación para ver cuáles de estas plantas aromáticas y no aromáticas sobrevivían mejor en dichas condiciones. El mix de corcho que se ha usado para rellenar en los gaviones son distintos subproductos, como he dicho. Uno de ellos es el polvo de corcho, que es el que tiene menos valor porque es el que menos salidas puede tener. El otro es un granulado de alta densidad que normalmente se usa también para zapatos o tierras vegetales, y gran parte también es el granulado 3,7, que ya tiene uso en la parte de los tapones, pero si tiene parte de corteza o vientre que tiene mayor densidad, pues no puede ser usado en los tapones, y otra aplicación podría ser como sustrato en las tierras vegetales. La fachada tiene un circuito de agua cerrado que nos permite hacer los ensayos de descontaminación. El resultado de este estudio nos abre la puerta al uso de unos subproductos que tienen un valor añadido bajo, permitiendo una nueva aplicación tan importante como la descontaminación y tratamiento. Vale, perfecte. Doncs ara sí, podem tornar a la presentació amb aquesta conclusió
Doncs podríem afegir que aquest projecte obre la porta en aquest ús d'una part del suro que probablement no s'utilitza, li dona un valor afegit en aquest suro i ens permet utilitzar-lo com un sistema comercial. A més, permet solventar un problema que anirà augmentant al llarg del temps, que és l'escassetat hídrica, i el fet de poder utilitzar aigües que estiguin contaminades per mantenir aquesta façana i que, a més, aquest sistema ens permeti descontaminar aquestes aigües, obre un ventall força important. I si passem, doncs, amb aquesta conclusió en aquest primer estudi, passem a un altre estudi, que és la capacitat del suro de ser un component bioactiu. Com sabeu, probablement, el suro té diferents components. El majoritari, que probablement tots coneixem, és la suberina, a diferència d'altres escorces. Doncs el suro té una gran quantitat de suberina, també té lignina, polisacàrids i matèries inorgàniques, com la majoria d'escorces, però aquesta quantitat de suberina fa que sigui distintiu i que la seva estructura cel·lular es comporti diferent. A més, el suro també posseeix alguns compostos lliures que no estan vinculats químicament a l'estructura principal d'aquesta matriu, que són els extractius. I aquests extractius poden ser fàcilment extrets, com diu el seu nom, amb un dissolvent. Llavors, d'aquests extractius n'hi ha dos grans parts, uns que serien els apolars, que serien les ceres, i una altra gran família serien tot el que serien els polifenols. Llavors, en aquest cas, nosaltres ens centrem en aquesta extracció de polifenols. Llavors, aquests polifenols s'han estudiat àmpliament en moltes altres matrius vegetals i els polifenols són són compostos bioactius i la seva gran capacitat és que són antioxidants. Llavors, si aquests compostos són antioxidants, si els podem extreure d'una manera en un alt percentatge i puresa, poden ser aplicats en la indústria cosmètica. D'aquesta manera, els objectius del projecte eren obtenir extractes de suro rics en polifenols mitjançant metodologies sostenibles. Per tant, optimitzar la metodologia d'extracció que actualment hi ha, però fent un canvi cap a la química verda, obtenir extractes bioactius en capacitat antioxidant, és a dir, un cop nosaltres podíem obtenir aquests extractes i mesurar que tenien polifenols, veure que aquests polifenols eren actius i tenien aquesta capacitat antioxidant i, per tant, si s'aconseguien aquests dos primers objectius, es valoritzaria el subproducte de suro, el subproducte de la indústria surera, donant un producte d'alt valor afegit i explorant noves línies de negoci com seria el sector de la cosmètica. En aquest cas, es van fer diferents metodologies. La metodologia bàsica que es va utilitzar va ser la maceració, però es van provar diferents dissolvents, sempre basats en química verda, és a dir, sense l'utilització de dissolvents orgànics derivats de la indústria del petroli, perquè amb l'empresa amb qui treballàvem tenien molt clar que aquests dissolvents no es podien utilitzar, ja sigui perquè per cosmètica reglamentàriament algun d'ells no es poden utilitzar, com perquè les seves directrius tenen molt clar l'ús de material respectuós. Llavors es van especificar quins dissolvents s'utilitzaven. A més, es van treballar amb diferents pH, diferents temps, diferents temperatures i diferents subproductes. Es van assajar es van quantificar els polifenols totals que s'obtenien després de cada maceració i si aquests polifenols tenien o no aquesta capacitat antioxidant. Tenen l'índex de l'IC50, que es basa en saber quina quantitat del teu extracte necessites per reduir el 50% un compost estàndard
de productes oxidants. Llavors, els resultats que vam obtenir en aquest projecte, per una banda, són els valors de polifenols totals obtinguts van ser realment alts, oscil·laven entre els 500 i 700 mil·ligrams de polifenols equivalents d'àcid gàlic, en aquest cas per gram d'extracte. Llavors, això, dit d'una altra manera, teníem uns resultats d'extractes d'un 10% de continguts de polifenols. A més, aquests polifenols tenien una IC50, és aquesta capacitat antioxidant bona, molt bona, i que s'equiparava a altres compostos comercials que ja s'utilitzen. I, finalment, també es van identificar individualment alguns dels polifenols que teníem, que per una banda els vam quantificar tots junts i llavors els vam anar a identificar concretament i es van identificar 22 polifenols de baix pes molecular per cromatografia de líquida de pressió, d'HPLC. Llavors, els resultats d'aquest assaig obren la porta a utilitzar el suro o el subproducte de suro per donar una nova gamma de mercat a la indústria cosmètica, per tant obre un nou nínxol de mercat utilitzant el suro com a component per obtenir materials que tenen capacitat bioactiva i així ser formulats a productes cosmètics i rendibilitzar aquests productes cosmètics alhora que també rendibilitza els subproductes de suro que en els casos que vam estudiar tot eren subproductes, és a dir, que no s'utilitzen per la indústria tapera. I finalment ens centrem en l'última aplicació que us volíem explicar, que és el reciclatge. Llavors, si ara estéssim en una jornada normal, presencialment, us podria preguntar si sabeu o teniu més o menys a la ment quants milions de taps es generen a Espanya un any i em podríeu respondre i podríem generar un debat, però degut a les circumstàncies sanitàries no ho podem fer així. Llavors, us ho deixo un moment pensar i us dic que aproximadament es generen 1.000 milions de taps a l'any a Espanya. Llavors, en el marc d'un projecte que vam començar el 2015, era un projecte Life Eco Waste, que hi havia en el marc d'aquest projecte s'havia de fer un pla de gestió. Doncs en aquest pla de gestió del suro es va veure que realment la pròpia indústria pot absorbir o pot tornar a fer entrar a la cadena molts dels seus subproductes, però hi ha un dels subproductes que es podria considerar realment un residu, que serien els taps de suro. Els taps de suro, un cop utilitzats, es llencen. Llavors, això és un problema en el marc del concepte actual. El concepte actual de regenerar, reutilitzar i reciclar, en el fet de que actualment hem deixat o estem intentant deixar aquesta economia transversal de producció en massa, ús una vegada i que es converteixi en residus, sinó que actualment s'està intentant des de directives europees que hi hagi aquesta circularitat, que hi hagi aquesta economia circular, que no es generin residus, sinó que els residus siguin subproductes o els productes d'una altra indústria i així es anar tancant el cercle. Doncs en aquest concepte actual l'Institut ha treballat en què es pot arribar a fer d'aquests taps. Si nosaltres ens centrem una mica en les campanyes de recollida i reutilització dels taps, veiem que a Portugal n'hi ha grans campanyes de recollida, a França també, als Estats Units també, a Itàlia també i Bèlgica també, però a Espanya no n'hi ha. Llavors, des del 2017, arran dels estudis que es van fer al projecte EcoWaste, es va fer un projecte liderat des de l'Institut, també amb Vinnovi i Codorniu, i es va estudiar la d'un sistema de retorn de taps de suro. Llavors, en aquest projecte es va veure que el gran problema que hi havia per poder incentivar aquest sistema de retorn era que necessitàvem
donar una utilitat a aquest suro. Perquè si no hi havia una utilitat i una rendibilitat econòmica, doncs no se sustentava la cadena de recollida. I en aquest concepte l'Institut ha anat treballant en diferents propostes i una d'aquestes propostes és donar la vida als taps de suro mitjançant la seva recollida, trituració i mescla amb coles per poder aplicar-se als escorcells dels arbres. Els escorcells dels arbres són els forats que hi ha al terra, en el paviment urbà, diguem-ho així, que entre les voreres o el paviment i l'arbre hi ha un forat, que en alguns llocs es deixa tal qual i en alguns llocs es pot recobrir. Es pot deixar obert amb algunes malles metàl·liques o amb pedra fins i tot, o ara actualment s'ha posat així força de moda i probablement ho heu vist tots perquè la majoria d'ajuntaments ho estan fent, és tapar-ho amb materials reciclats. S'està utilitzant moltíssim l'ús de pneumàtics, és a dir, de cautxo reciclat triturat i adherit amb coles per posar en els escocells. Llavors ja han sortit algunes directives europees que aquest cautxo reciclat, sobretot en espais tancats s'ha vist, però també degut a la insolació i el fregament, els peus poden alliberar substàncies carcinogèniques. Llavors s'està treballant força en trobar diferents alternatives, sobretot en tema de pistes atlètiques i aquestes coses. En tema d'escocells, òbviament, el ser a l'aire exterior no és tan problemàtic, però la idea d'utilitzar taps de suro, un cop utilitzats, triturats, adherir-los amb coles i posar-los en els escocells, doncs creiem que realment és una valorització important dels taps de suro. Pot arribar a sustentar una cadena de recol·lecció d'aquests taps de suro. Per tant, des de l'Institut estem treballant en millorar la formulació, en establir un sistema de recollida de taps, en optimitzar el sistema de separació d'impureses, perquè encara, no sé si heu fet alguna campanya de recollida o heu recollit alguns taps, si nosaltres posem alguns contenidors de recollida de taps i acaben anant taps de tot tipus. Llavors s'han d'agafar o s'han de separar aquestes impureses per triturar. Llavors comentar-vos que la imatge que apareix a l'esquerra és una prova que vam fer el juliol passat en uns arbres que hi ha davant del Museu del Suro, aquí a Palafrugell, que us convidem a venir un dia, si voleu, a veure'ls. Veureu que actualment ara tenen un aspecte molt grisós, perquè han perdut aquesta coloració, però encara hi són, i estem treballant en millorar una mica la formulació per resoldre alguns problemes que hi han hagut, i crec que en el marc de la Fira del Tap, que es farà al cap de setmana del 12-13 de juny, si no m'equivoco, a Cassà també es farà una altra prova amb uns escocells a Cassà. Llavors, dit això, i a mode de resum general, us hem presentat 3 noves propostes d'oportunitats de negoci del sector surer: les façanes vegetals, és a dir, acompanyat de la capacitat biosorbent del suro, que en aquest cas és la propietat estrella o novedosa que vam analitzar, però també s'ha de tenir en compte que aquí hi ha la capacitat aïllant, tèrmica i acústica. L'ús de suro o de subproductes de suro en extractes cosmètics, aprofitant la seva capacitat bioactiva dels polifenols del suro. I, finalment, aquest ús dels taps reciclats en els escocells municipals. Llavors, aquestes 3 línies poden ser 3 línies de negoci en subproductes o residus de la indústria surera per revaloritzar el sector o revaloritzar aquests productes que realment actualment no tenen aquesta sortida. I amb això, a mode de resum, amb aquesta última diapositiva, doncs us vull agrair la participació a la jornada i obrir el torn de preguntes. No sé si donem uns minuts, no sé si
Adrián, te connectes també per si tenen preguntes per tu? Maria, tens les preguntes al xat. Vale, perfecte. Tens una que parla de les diferències de temps entre la recollida i desplaçament. Això suposo que és per l'Adrián. Ah, vale, perdó, que no havia baixat i no la veia aquesta. El temps entre la recollida i el desplaçament és degut a... Sí. Això, sobre què fa referència? Quan he presentat els temps de les diferents tasques de la lleva del suro, la tasca 1 representava el que és els colls i els talls transversals i la tasca 2 era la referent al ahuecat i el desenganxat i la tasca 3 és la que es refereix a aquesta pregunta, que això depèn de les condicions de cada parcel·la i de la disposició dels arbres. Depèn també de com has trobat també les lleves de suro, les panes, si has trobat més, ho has pogut fer en menys panes o has trobat més trossos. Això està més relacionat. I... Vale. Si algú té alguna pregunta pot escriure-ho al xat. Esperem uns minuts, si us sembla, no? Sí, esperem una mica i si no, donarem per conclosa la jornada. Podem anar tancant, si voleu. Sí, sembla que no hi ha més preguntes. Ens hem explicat molt bé, doncs. Sí, mira. Molt bé, molt bé. Doncs moltes gràcies, Maria, per la participació a la jornada. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. Fins la propera. Adéu a tots. Adéu. Adéu.